A veure, Gisela, quin llibre ens recomanes? El Salvament Martí de Talebús i el monstre. Ah, sí? Per què? T'ha agradat molt? Sí, perquè tracta d'un restaurant i que se li perd el plat, que és el primer monstre que va tindre, i llavors doncs, el troba al cine perquè la seva enemiga, que és la Lídia, doncs perquè la seva mare el va tirar per als objectes del col·le i la Lídia el va agafar i se'l va emportar amb els llaus. Llavors la Lídia se'l va deixar al cine. No m'explicaràs al final, oi? O sigui que és d'aventures, no? Sí? Tot el llibre és d'aventures? Surten monstres? Sí. També? Molt bé. Monstres monstres de dibuixos. Ah, bueno, molt bé. Moltes gràcies.